Després de molts anys de passar la tia pels pobles, és hora de que els pobles passen per la tia. Benvingudes a l'arreglament de la parròquia! Hem vingut així a ajudar desinteressadament al poble i serem d'ací en el poble arreglat. Jo crec que una arregladora de parròquia és una figura imprescindible en qualsevol teixit popular de qualsevol població. Ningú sap quin és l'himne de la lluvia? No patiu, perquè em pensa portar-vos unes opcions. Era per ofrenar noves glòries a lluvia. Home, esperàvem. Evidentment, tots a una veu, no se n'aneu. Però... Vinga. No, és que no s'ho... Tots a una veu. Molt bé. Molt bé. Es pot dir, jo crec que és una bona manera de concluir que este any tornen els moros i cristians a la lluvia. Podeu anar en pau, però això sí, com dia aquell, recordeu que no s'és ni parròquia ni res si no s'és poble. Moltes gràcies.